El programa Història de les eleccions municipals 1979-2019 dels periodistes Pau Ramon i Lolo Garcia, a més de Ràdio Cubelles, està guardonat en la categoria de periodisme audiovisual de la 23a edició dels Premis Eugeni Molero i Albert Virella i Bloda del Consell Comarcal del Garraf. Dissabte, 12 de juny, es va celebrar a la Masia d'en Cabanyes de Vilanova l'acte de lliurament d'aquests guardons. Pau Ramon i Lolo Garcia rebien el premi amb paraules d'agraïment i posant en valor el paper fonamental que té el periodisme local. D'aquesta manera s'expressaven els seus autors durant l'acte de lliurament d'aquests guardons. Moltes gràcies al Consell Comarcal, al Morat, per haver escollit aquest programa que vam fer en una època que segurament és quan més feina hi ha en una ràdio local, que és l'època electoral. Vam decidir a Ràdio Cubelles fer un programa que expliqués també la història des de les eleccions que hi va haver el 79 fins al 2019, quina havia sigut la història política i de les eleccions municipals a Cubelles. D'alguna manera també perquè, mirant una mica, el municipi ha crescut molt els últims anys i segurament amb aquesta visió de servei públic vam pensar anem a explicar qui no hagi viscut les eleccions des dels finals dels 70 fins a l'actualitat, que sàpiguen què és el que ha passat tots aquests anys abans i tinguin una referència. I vaja, amb aquest objectiu vam fer aquest podcast, que és un programa de ràdio que també es va anar emetent, però que té aquest punt de podcast també, que actualment les ràdios cada vegada tenim més tendència. I res més, també amb un muntatge musical que transportés a la gent cap a aquelles èpoques que tot anava canviant i hi havia aquests comicis electorals. Res més, agrair des d'aquí també una menció especial al Joan Vidal i al Joan Fernández, que van ser alcaldes de la vila i que en tot moment van voler col·laborar amb aquest programa per explicar sobretot les èpoques més passades i que ens quedaven més lluny i que precisament l'arxiu de la ràdio no arribava. I res més, per part meva res més, agrair també a Ràdio Cubelles i a l'Ajuntament el suport. Gràcies. Bé, moltes gràcies, reiterar evidentment l'agraïment. Òbviament, concedeixen un premi per fer la teva feina, que a més dugui el nom d'Eugeni Molero, és una gran satisfacció. Si a més va lligat i va vinculat també al nom de l'Albert Virella, que ens hem dedicat a fer també investigar la història del nostre municipi, del meu municipi en aquest cas. Com es deia abans, evidentment has de passar per Albert Virella en un moment o altre, era un goig, vaig tenir el plaer de conèixer-la personalment i per tant, en aquest cas, és una gran alegria i una gran satisfacció. I sí, per acabar-ho ja d'arrodonir, el jurat que concedeix aquest premi està format per periodistes amb els quals he tingut el plaer i el privilegi de treballar en algun moment i de col·laborar i per tant són persones professionals als quals admiro i dels quals n'he après moltíssim. Arrodonim el cercle i bé, la satisfacció ja és absoluta. Simplement per no reiterar el que ja s'ha dit, el paper fonamental que té el periodisme, sobretot el local, també de més enllà, per no reiterar, que és un discurs que òbviament subratllo, signo de dalt a baix, sí que m'agradaria també remarcar una miqueta, posar-nos una mica de deures als periodistes, posar-nos deures, sobretot per ser sempre inquiets, per no caure en el conformisme, per engegar sempre a la guait, engegar noves iniciatives. S'ha dit fa un moment i coincideixo plenament que és inexplicable que una comarca com la del Garraf ara mateix, a dia d'avui, no disposi d'una capçalera impresa que ens ajudi a explicar-nos de portes endins però també de portes enfora i per tant tenim aquesta obligació per una banda d'innovar contínuament i després també de l'altra s'han lliurat un parell de premis també vinculats a la gent més jove, una vilanovino-covellenca, covellenco-vilanovina, entre elles, al final som el mateix poble. I si llegim l'Albert Virella veurem que som el mateix poble. Aleshores, el que venia a dir era això, que hi ha molta gent jove a la qual no hi podem renunciar, com és obvi, que puja amb molta força, amb moltes ganes, i ens hem d'acostar, ens hem de tensar, hem d'estar molt a prop d'ells, i això implica
bé, doncs implica això, estar al dia dels nous llenguatges, de les noves narratives i dels nous canals de comunicació que empren els més joves. Per acabar, doncs, agrair en aquest cas molt especialment a l'alcaldessa de Cubelles, a Rosa Fonoll, també al regidor de comunicació, el Raül Mudarra, la seva presència, i sobretot a totes les companyes i companys, tant del Departament de Comunicació de l'Ajuntament com de Ràdio Cubelles, l'Àngels Fuster, la Montse Camunyes, el Víctor Lora, el Roger Montoliu, el Marc Torres, el Josep Lluís Vilanova i sobretot el Pau, que ha estat molt generós, dient que va ser un encàrrec una mica de la ràdio. Bé, en realitat va ser una idea seva i si això ho haguéssim de posar en una balança, sí que es van repartir la feina a parts molt iguals, però acabia decantant-se una miqueta cap a la seva banda, ja que no només va tenir la idea, me la va proposar, per mi va ser un luxe poder unificar aquestes dues passions que tinc, que és el periodisme i la història, i encara més la història local. No només va tenir la idea, sinó que a més després el que és l'edició final va anar a càrrec d'ell, per tant, sobretot al final, moltíssimes gràcies al Pau Ramon i bé, moltíssimes gràcies a tots i llarga vida a l'Eugeni Molero i a l'Albert Virella. Gràcies. En la categoria de periodisme escrit s'ha distingit el treball Sitges 1642, Els galions perduts a la guerra dels segadors, publicat a la revista Sàpiens d'Antoni Sella, un guardó que va recollir durant l'acte de lliurament Magí Fortuny, en nom de l'Antoni Sella. Pel que fa al Premi d'Albert Virella i Bloda d'investigació comarcal, en la modalitat d'investigació per a estudiants de batxillerat, el jurat ha premiat a Sònia González Rubirosa i a l'Institut Joan Ramon Benaprés pel treball L'autonomia energètica de Sitges, en tutoria de Pedro Antonio Soto, mentre que en la modalitat d'investigació d'adults, la guanyadora ha estat la covellenca Mireia Almirall i Llambric, pel treball Condicionants de l'activitat femenina a les fàbriques tèxtils a mitjans del segle XIX, una aproximació al cens del 1860 de Vilanova i la Geltrú. Finalment, el jurat ha atorgat la beca de fotoperiodisme a Xavier Prat pel projecte Vivim darrere de la mascareta, que es desenvoluparà durant els propers 6 mesos.